taulellet de manises, ferro, fusta, llanda lluenta, cul per amunt o baix de la llum. Al mateix temps, en Alcalà de la Llobada, diuen ratxoleta de manisa o ratxoletes de manises, ferro, fusta, cristall o cristallina, cel o terra, volantins o tremolins. A Catarroja diuen taulellers de manises, ferro, fusta, llanda o repic, a Puigar a l'últim pis, cassoleta o perolet, cristall o metall. I a Gandia, taulellers de manises, ferro, fusta, metall o cantal, dentetes de la mar o fil d'empalomar, cel o terra arrupit o pujant a l'últim pis. Eren diferents maneres de jugar, paraules diferents, termes diferents, lexicografia diferent. Esta sincronia eren els anys 40, els anys 50, i n'hi ha aquestes diferències, també s'han vist en l'evolució, en el temps dels xocs. Alguns, en aquell temps dels anys 40, encara no havien mort tots, i uns dels que no havien mort eren precisament els xocs de carrer. I d'això ens va parlar, de la lexicografia, els lèxics i les fraseologies dels jocs populars valencians, dels xocs de xiquets, i es va parlar d'això Ballester Calderón, Josep, que ha estudiat molt els xocs de xiquets al País Valencià, és un dels seus llibres, 1981, els xocs populars, 1986, i en el 14, la fraseologia, classificació, variacions, recursos estilístics dels xocs. I té inèdit un estudi en este context dels xocs infantils tradicionals. Té la paraula. Moltes gràcies. Bueno, tinc que dir que, a més dels seus treballs, va ser mestre i director a Villalonga d'un col·legi que va ser el primer que encetà l'ensenyament del valencià en tots els seus nivells. És bo que llengua, estudi del valencià i xocs vagin junts. Un poble que té una llengua i no la usa jugant i riguent-se és que és un poble que ha de reviscolar. Vilallonga va ser el primer poble, o sigui, el col·legi de Vilallonga, el col·legi nacional, que va fer l'ensenyament totalment en valencià. Va començar un grup, al segon any un altre i al tercer un altre. Estes eren els tres primers cursos, però un permís que havia aconseguit l'inspector de l'INSIE. Per tant, era una experiència. Això és el col·legi de Vilallonga. Bueno, ací teniu un resum de l'esquema. El treball està distribuït en tres parts diferenciades. Després tornarem a parlar d'això. Com, no sé el temps que ens donaran, perquè ja han començat molt més tard de l'hora que estava marcada. I penso que al principi convenia donar una visió de conjunt, i després, pues, el temps que tenim, al tractar-se de vocabulari, de lèxic i de fraseologia, n'hi ha moltíssim, n'hi ha molt de lèxic i fraseologia.
en els papers que tinc jo ací, pues, almenys intentaré per donar una visió de conjunt, anomenar-ho tot, si puc, i encara que siga posar un exemple en cada cas, no? Les idees que més importants, si les teniu ahir, diu, cal fer esment en el fet de la creació lèxica, o sigui, és infraseològica, o sigui, és un fet, i és un fet molt important, doncs, reconèixer aquest fet, que és un fet molt productiu, perquè hi ha, en comptant tants jocs que hi ha, doncs, les denominacions, terminologia pròpia, fraseologismes referits a això, doncs, és molt abundant. Així hem vist ja una mostra de fraseologismes. Doncs, el cabdal és molt més gran. I inclús hi ha llibres, per exemple, que el porten d'una manera específica, per exemple, els dedicats al joc de pilota. I respecte a les paraules, cal distingir entre la creació d'una paraula, que normalment no és el cas, sí que hi ha paraules noves que apareixen en els jocs, n'hi ha. Però allò més normal és paraules d'ús normal que s'apliquen al joc. Per exemple, un exemple del primer cas, la paraula cipitrot. Doncs és un, el cipitrot és un joc, és un ball rodó, un ball redó, en moviment, doncs deixa-ho. Es diu el ball del cipitrot. Mentre que si jo dic el mocadoret, doncs, el mocadoret, doncs, en llenguatge normal, doncs, és un mocador xicotet, és una paraula. En el segon cas, quina creació té? Doncs té una nova excepció, perquè, clar, el mocadoret referit a un joc, doncs es referís a tot el que és el joc. No és un mocadoret només, és que sí que apareix també com un element, sinó tot. Després, en la creació de paraules i tot això, doncs és normal que, segons la morfologia, que es donen aquests fenòmens de composició, habilitació, deformació de mots, etc. Hi ha molts fenòmens que són comuns a la morfologia. Això es podrien, si tingueren temps, doncs anar anomenant un poquet això. Una nota que he vist jo que es veu molt en els jocs populars infantils és l'ús molt abundant dels diminutius, o sigui, els noms que porten en compte en positiu és en diminutiu. Per exemple, ahir apareix la paraula mocadoret, no mocador. I així tinc una llista llarga de jocs de xiquets tradicionals i estan en diminutiu. No tots estan en diminutiu, per exemple, no pot ser la serp, no? I no la serpeta, però molts. Entonces, és una característica pròpia dels jocs populars infantils, tradicionals. Després, una cosa que en la creació fraseològica, un dels elements que hi ha és les denominacions dels jocs, però no amb una paraula, sinó amb una locució nominal. Són molts casos. Si tinc temps, doncs hauria de llegir, perquè això que és general, que doncs, doncs podríeu constatar efectivament. Hi ha moltes locucions nominals que refereixen als jocs, són denominacions dels jocs. I podríem presentar diferents grups, inclús, i fins i tot en cada grup, podem trobar diferències d'estructura. Que hi ha moltes classes de mots i fraseologismes, ho acabo de dir,
atenent a la morfologia podíem aplicar els conceptes que la gramàtica porta en la morfologia, els podem aplicar precisament a aquest lèxic propi dels jocs. I està la fraseologia, el llibre anterior que em van editar, precisament era sobre els fraseologismes. Fraseologismes que estan dividits, diríem, en diferents classes. Després, en els mots i fraseologismes dels jocs infantils, podíem fer una distinció clara i molt important. Agrupar, per una part, aquells que són d'ús molt general. I, per altra part, és que són aplicats a un joc concret. En la bibliografia que hi ha, fins i tot també jo he replegat treball de camp sobre el particular, en la bibliografia sobretot tenim la, per a mi el Diccionari Català València Balear, pues, veuríem que deixa gran quantitat que hi ha de paraules o de locucions i altres fraseologismes, pues es poden agrupar en un primer moment en dos grans grups. És que tenen una aplicació molt general en els jocs i és que es refereixen en concret a un joc. Respecte a l'aplicació dels mots i dels fraseologismes dels quals ens ocupem, que són els relatius als jocs, tenim així tres grans apartats. Aquells que s'apliquen només als jocs. Són molts. Després hi ha un apartat que ja no és tan extens. Aquells que s'apliquen als jocs i a coses que no són jocs. I per últim, i és la cosa més curiosa, que hi ha molts fraseologismes que fan referència a jocs, a circumstàncies dels jocs, etc., però no estan parlant dels jocs, sinó d'altres circumstàncies de la vida, d'altres realitats. Molt important aquesta triple classificació de tot aquest lèxic i tots els fraseologismes que hi ha a l'entorn del joc. I després, al final, en l'últim apartat que apareix en l'esquema, pues, hi ha una altra qüestió. Primer era parlar d'aquestes paraules en si. Bueno, després, d'aquestes paraules o locucions, paraules i locucions, o altres classes de fraseologismes, l'aplicació, o sigui, l'ús d'àmbit que tenen. S'usen només per a jocs, s'usen per a jocs i per a altres realitats, o, fins i tot, que és una cosa curiosa, anomenant coses del joc, no estan parlant dels jocs, sinó d'altres coses diferents. L'últim tema del treball o de la ponència és relacionar tant paraules, o sigui, paraules entre una paraula i una altra, per diferents motius, pot ser per la sinonímia i per altres qüestions, comparar locucions, sobretot locucions, però altres fraseologismes també poden ser entre ells, o fins i tot comparar una paraula amb un fraseologisme. I en això he intentat un poquet donar una visió un poquet conforme jo he anat entrant en el tema. L'altra qüestió és la gran quantitat que hi ha de paraules i fraseologismes
els comentaris que es poden fer, matisacions, que clar, això ho portaria, necessitaria moltíssim temps. Hi ha diferents fenòmens que es donen en el lèxic i en la fraseologia, que són comuns també al lèxic i la fraseologia general. Jo, per exemple, vaig anomenar alguna coseta. Hi ha paraules que s'inventen, que s'han inventat, per exemple, bistrar, pistracar. Apareixen també moltes paraules, per exemple, compostes, calfamans, per exemple, trencaclosques, que es refereixen als xocs. Hi ha fenòmens de deformació de paraules, en contra de dir vallrodó, vavidró, o en contra de dir amarra catius, catius seria captius, doncs amarratitius, hi ha una assimilació ahí, que és un fenomen que es dona també en altres paraules. Podem veure, per exemple, exemples d'habilitació. Per exemple, si una donada, les cartes, l'emponadeta, ultimeta, així tenim unes paraules que no són en el seu origen, o sigui, parteixen d'una cosa que no són substantius, però es converteixen en substantiu. Ho habiliten, aquestes paraules, per exemple, el participi, donada, l'habiliten com a substantiu. Per exemple, la donada de cartes. Hi ha fenòmens com l'apòcope, per exemple, dir l'últim contra de l'ultimeta, aferesi, pitxo, per trompitxo, epèntesi, dir tereseta per tereseta, paragoge o posposició, per exemple, i ja té que apareix en estambòrit, que també és estambori, la deformació de paraules, que ja l'ha anomenat, nominalització d'oracions, que, per exemple, rascamela és un joc, però pues, ixa oració, rascamela, però ja no és una oració, és un substantiu. Després hi ha fenòmens de feminització, per exemple, coretes, ja en Altea ja apareix, coret, pues, coreta, coretes. O treset, de tres treset, pues, treseta. Tot això són fenòmens que es donen de lo que acaba de dir de l'ús abundant de diminutius. Pues, diu, per exemple, l'emponadeta, a part del mocadoret, el caragolet, les bellotetes, el roclet, el castellet, la lluneta, la costereta i moltíssimes més. En este gràfic està presentat en una dicotomia de no joc i joc. Hi ha una gran desproporció, enorme desproporció, entre el que és el joc, que és una parcel·la de la realitat, pues, encara que és molt important i té molta cosa, però si la comparem amb tota la realitat del món, pues és una cosa molt reduïda. I el no joc. Això partís del no joc, perquè el no joc és on està quasi tot. Pues, per exemple, si tenim serralada, pues, dir, serralada és una paraula del no joc, però que no entra en el joc. No hi ha cap joc que es diga serralada o alguna cosa així. No? Al revés, la paixa paraula cipitrot, això la porta Amades. Pues bé, la paraula, el diccionari que acaba de denominar, no la porta, no sabem quina etimologia té, a lo millor estudiant es podria saber, i no té, i ja no apareix en el no joc. En el mocadoret,
hi ha una fletxa que indica que d'una realitat, que és un mocadoret, pues després fem el nom d'un joc, mocadoret, perquè ahí apareix un mocador. Virolet, la fletxa va al revés, és a dir, partint d'un element del joc, concretament des d'un joguet, després l'apliquem a una persona, a un virolet. El diccionari que dona, el diccionari dona la, diu, virolet, persona menuda i que es mou amb molta rapidesa. Resulta que així hem partit del joc al no joc. Escac, el mateix. Escac és una paraula pròpia d'un joc. Però després, aquesta paraula, per extensió, té uns altres significats que no són del joc. Entonces, per extensió és cadascun dels quadres iguals en què està dividit un escut, una peça de roba, una taula. La paraula dauat té una fletxa. Dauat no es refereix a un joc, sinó que, per exemple, un teixit. Solament queden 5 minuts. 5 minuts. Bueno, pues... I dau, que precisament és el quadre del tauler d'escacs o de les dames, dona com un derivat dauat, però això dauat ja no pertany al món dels jocs. Bueno, i per no allargar-me més, pues, així no podríem veure aquesta relació que hi ha entre el món del joc i el que no, i lo que no és joc. I esta ja hem anomenat un poquet això, perquè com a introducció, àmbits d'ús del mots i fraseologismes, pues ja dic que n'hi ha que es refereixen només al joc, per exemple, cipitrot. Després hi ha paraules i fraseologismes que es refereixen a les dues realitats, partint de la realitat del joc, ja m'he anomenat alguna, i per últim, molts fraseologismes que parlen dels jocs, però que no refereixen al joc. Per últim, entrem en, diguem, agafes paraules i vas obrint camins d'anàlisi, comparant, però comparant en paraules que tinguin o fraseologismes que estiguin relacionats. Per a posar exemples d'això, podem, si tinc temps, de llegir un poquet almenys. Per exemple, és la sinonímia. Pues tu, per exemple, tens catius, és el nom d'un joc, però també és la barra, un exemple de sinonímia. Per exemple, en les cartes, així tenim ja un verb. Alçar i aixecar són sinònims, s'apliquen, és una operació que es fa en el joc de cartes. És sinonímia. Exemples d'antonímia. Pues, per exemple, ser jugar net, jugar brut, per exemple, una baldufa, fer el fi és que la baldufa vaja fina, això que fa el fi. I tenir carros o carretells és quan una baldufa balla aspramen sense finor. Ahí tenim una antonímia entre dues locucions.
etc. I podríem, per exemple, del cas de la complementarietat, que són realitats que d'alguna manera es complementen, sense ser, diguem, el que s'anomenen antònimes complementàries. Per exemple, Llutgent, per exemple, diuen cavallets a portar, cavallets a tombar. Són dos jocs diferents, tenen en comú alguna cosa, però són diferents. Així tindríem un cas ni de sinonima ni d'antonímia, sinó de complementarietat. O, per exemple, cuit o fet a amagar, cuit o fet a córrer. Partint d'alguna cosa en comú, tenim així un exemple de complementarietat. O conill a vore, conill a agarrar, capitulet a vore, capitulet a agarrar, etc. Després, en les dicotomies, he pogut formular un grapat, per exemple, canvi de vocal. Riscat, en compte de rescat, riscat. Hi ha algun lloc que al lloc de rescatar es diu riscat. Hi ha un canvi. O al revés, per exemple, en Ador o en Xeraco, senqueta per cinqueta. Això és el canvi. Té o sense teixer ja l'anomenat. Per exemple, Juli i Julit. En el cas de Juliet, és una T paragògica que diuen, que s'afegeix, però que no està en l'etimologia. Singular plural pot ser el rescat i els rescats, el ball de la cacerola, el ball de les caceroles. Masculí femení pot ser el cuc i la cuca, són jocs de cartes. Home-dona, per exemple, parlar de pare en un joc i de mare. Normalment es parla de mare, però en alguna ocasió, en algun poble, parla de pare. Bé, podríem així, i jo en la... Ja s'acabarem. I ho publicarem. Sí, sí. I en l'esquema donat, doncs, trobareu ahir. Dos minuts? No. Dos minuts. Ja. Per exemple, mot simple, mot compost o locució nominal. El dir, per exemple, catius per catí-catau. Mot simple, un mot compost, o les cinquetes per les pedraltes, o la cadena per... o la quita a la cadena. La quita a la cadena ja és una locució. I així no podem dir, per exemple, un mot compost, una locució nominal, un mot sense prefix, un mot amb prefix, un mot sense sufix, un mot amb sufix, canvi de prefix, canvi de sufix, mot primitiu, mot derivat, etc etc. I ja, com el temps no donava per a més, doncs, a millor s'ha fet un poquet d'idea de les anàlisis que es poden fer al voltant del lèxic i la fraseologia. Es posa a treballar i analitzar, doncs, des d'aixòs punt de vista que jo he estat intentant anomenar. Sí. I gràcies. Gràcies.